Mare meva, però quina gentada! Què tal, com esteu? Què tal, com han anat aquests dies? Us heu passat bé o què? Sí! Heu gatit del pont o què? Estic tan content, entusiasmat, radiant, eufòric, feliç i molt, molt emocionat de tornar-vos a veure. Ai, sí, estic tan impressionat que tinc la pell de gallina. I és que jo em pensava, t'imagines que vas allà, els muntes tot aquest tinglado a la façana de l'Ajuntament i després no ven ningú a veure? Oh, mare meva, seria un desastre màxim. Però per sort que sou tots aquí. I a mi no hi ha res que m'agradi més que veure tanta gent des d'aquí dalt, perquè sou tots tan bobons. Oh, i ja sabeu què passa, oi, quan estic content? Ai, sí, que em venen moltes ganes, ai, de cantar. Que voleu cantar? Oh, doncs com ja és tradició, començarem cantant la cançó del llaminer. Us la sabeu, oi? Els petits se la saben, però i els papes i les mames se la saben també o què? Va, no sigueu tímids, que sé que l'escolteu cada estiu. Vinga, a veure, que te'n van amunt. Vinga, anem fora a cantar, a veure com diu això. Llaminer, ja ha arribat el llaminer, amb bastó de caramel i un barret de sucre, un vestit de colors, ple de dolços i bombons, les sabates i els mitjons, plens de rany de sol. Sempre amb un somriure, ja pico un ullet, el meu calendari, sempre estic content. Perdó, soc molt dolç i ensucrat i una mica entremaliat, però jo sempre estic a punt per muntar un sarau. A veure, aquestes mans, a veure com fan. Ei, molt bé. Llaminer, ja ha arribat el llaminer. Soc aquí ben instal·lat al meu calendari. Jo ja ho tinc tot muntat, 24 finestrals, una història diferent tots els dies de l'any. Amb la ballarina, jo sóc soldat, també hi ha una fada i un senyor cuinat. Llaminer, ja ha arribat el llaminer. L'alegria del llevat. És el llaminer. Soc el llaminer. Escolta, però com ho heu fet, això? Mare meva, escolta, un fort aplaudiment per tots vosaltres, que sou uns cantants de primera. Ai, tic-tac, tic-tac. Ai, quins nervis més nerviosos que tinc. Ai, perquè sabeu, ha arribat ara el moment més especial de la tarda. Arriba el moment d'il·luminar una nova finestra del calendari. I sabeu quina toca avui, oi? Ui, a veure, quina toca avui? Exacte, el número 8, que aquesta és una finestra molt especial. M'ajudeu a il·luminar-la entre tots? Ui, no sé, no us veig amb gaires ganes, L'il·luminem entre tots, sí o no? Sí! Doncs mireu, ara hem d'aixecar tots les mans amunt, i comptarem tots super mega fort fins a 8. Esteu preparats? Va, que ara descobrirem quina història s'amaga sota de l'ala d'avui. A veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8! Epa! Aquest és el cuiner del calendari. És un autèntic artista dels fons. Ai, els seus caramels, les seves garrapinyades, els seus bombons. És tot tan bo. Per totes les cassoles. Si em descuido faig tard. Hola! Però a veure, cuiner, com vam quedar a la reunió de veïns, Que fins que no féssim el somriu al Nadal no podíeu treure el nas, home! Vinga, va, cap a dins! Ja ho sé, però no m'he pogut esperar més. Mare meva, aquesta colla fan el que volen, Dilluns passat ja va sortir el soldadet. Avui surts tu. El soldadet va sortir per la finestra i a mi em volies deixar endreçat. Ara sí que no me'n vaig. I escolta, no tindré res al forn? Ho dic més que res, perquè a veure si se't s'ocarrimarà alguna cosa d'aquestes tan Jo sé que bones tinc que fas. alguna cosa al forn. Vols saber què s'està coent ara? Ui, sí, sisplau, perquè no som nosaltres, però aquí m'arriba una oloreta, ben bona. Doncs la teva galeta. Què?
que la meva galeta l'has feta, Si no, la fada de l'hivern. Però, escolta, i com tu fas per fer tantes galetes? Ho dic perquè els forns i les pastisseries en van plenes. Jo m'he inventat la recepta i els forns i les pastisseries són els que les elaboren. I escolta una pregunta. La recepta de les galetes de llaminer és molt secreta o ens la pots explicar perquè la puguem fer tots a casa, Esclar que us la puc dir, no sóc un ranci, jo. Vinga, prepareu-vos per memoritzar els ingredients. Doncs jo tinc memòria de peix. 150 grams de pessigolles, 1 litre de bon humor, 3 grapadets de petonets i un polsim de magarrofes. Així de fàcil? Doncs escolta, jo que de tots aquests ingredients n'hi ha a totes les Tot cases. barrejat i cap al forn. Delicious! Cuiner, crec que les galetes ja estan llestes. Cuiner, que és hora d'entrar cap a dins. Cuiner! Bueno, mira, farem una cosa. Aprofitant que et tinc aquí, què et sembla si cantem tots junts una cançó? Sí, voleu cantar? Però ara no tornarem a cantar la cançó del llaminer, No. Més que res, perquè si no llavors el cuiner es posarà gelós. No. Ara cantarem la cançó de Somriu al Nadal. Aquesta la coneixeu també, oi? Bueno, i si no, no us preocupeu, perquè els veïns pobrets em sembla que se la saben de memòria. L'escolten cada dia. I escolta, i si algú desafina, que no es preocupi, perquè sempre pot, doncs, xiular o picar de mans. El més important és que ens ho hem de passar tots xatxipiruli. Esteu preparats? Sí o no? Doncs vinga, va, aquestes mans per amunt. Així m'agrada. Va, Pinyet, tu també pots cantar, si vols. Vinga, va, que això és una festa! És el moment de brillar, de riure junts, de poder celebrar. Temps de sorpreses, de regals, il·lusió, de galets i torrons. Has de fer un arbre gegant, posa-hi adorns, però que siguin llampants. Instruments de colors, penja els mitjons a la llar de foc. Vull que siguis feliç, somriu al Nadal, surt al carrer a cantar i ballar. Tracta de sobre els manegrats, no estiguis preocupat. I que estiguis content, somriu al Nadal, ara enfadar-se no s'hi val. No és temps de manies, posa't les piles, tot és alegria per Nadal. Fes un pessebre bonic, ompla'l de suro i detalls ben petits. Posa-li molsa, deixa un lloc ben discret per posar el caganer. Posa't a punt per brindar amb llures i torrons. Activa el tió perquè et pugui cagar. Recita un bon vers i si et portes bé pot venir el Pare Noel. I el dia 5 que arriben els Reis. Vull que siguis feliç, somriu al Nadal, surt al carrer a cantar i ballar. Tracta de sobre els manegrats, no estiguis preocupat. I ara ben fort, com diuen junts? Estiguis content, somriu. Així, molt bé! A veure, veritat, ben fort! És temps de venir. Genial! I ara per aquí baix? És alegria per Nadal. Tot és fantasia per Nadal. I ben bé, ara sí que sí, tots junts, ben fort, a veure com dius. I ara sí que vaig,
hem de marxar pitant. Però si algú de vosaltres ens vol fer una foto amb nosaltres per posar-la a la tauleta de nit, doncs que ens vingui a veure a la meva caseta. Baixem de seguida, Això sí, només hi serem una estoneta, que jo sóc de dormidora. Adeu a tothom! Ui, petonets per tutti! Adeu!